Canvi. Tot canvia. Canvia la societat. Canvia la manera de llegir la realitat. Canvia la manera d'aprendre i canvia la manera d'ensenyar. La comunitat educativa de Catalunya sent la necessitat de fer les coses d'una altra manera. El país està educativament en ebullició. Innovem. Els maristes sempre hem volgut respondre de manera adequada als nous reptes educatius. Ara és un nou moment de canvi i volem ser-hi. Hem de ser els mateixos, però diferents. És un nou començament. I ho volem fer amb tu. Què farem? Una nova manera de fer. Innovar sense renunciar al que som. Responent a la crida que ens fa la societat. Acompanyar els infants i joves al creixement vers la seva felicitat. Volem fer-ho construint des dels nostres valors. Presència, senzillesa, amor pel treball, esperit de família a l'estil de Maria, seguint el model de Jesús de Natzaret. Volem innovar aprofitant el camí que ja hem fet junts. Aprenent dels encerts, dels errors. Som xarxa, tenim molt de potencial. Fem-ho junts, som-hi! I ho volem fer amb tu. Com ho farem? 2016-2017, l'hora de participar. Educadors, famílies, infants i joves treballarem junts per fer propostes de canvi. Una nova manera de treballar com a escola. Una nova manera d'organitzar-nos. Una nova concepció dels espais. Una nova manera de... 2017-2018. Elaborem la proposta. Amb el resultat del procés participatiu, experts del nostre equip humà elaboraran una proposta educativa adequada, innovadora, que respongui a la nostra missió evangelitzadora. Recollirem també els fruits de les iniciatives que els centres han anat posant en marxa en els darrers anys. Ens formem, assagem i aprenem coses noves. 2018-2019. Comencem a posar-ho en pràctica. Apliquem els canvis i el somni va prenent forma. 2020-2021. On hem arribat? La nostra primera referència per saber què hem aconseguit. I ho farem així. Amb entusiasme. Amb rigorositat. Amb eficiència. Amb flexibilitat. Vivint i gaudint a fons la nostra missió. Som comunitat que educa. Volem que els infants i joves sigueu persones felices, transformadores, amb una rica vida interior, apassionades i ben preparades. Volem educadors maristes orgullosos de participar en un projecte motivador i transformador. Volem que les famílies participeu d'aquest moment de canvi. Som el futur i també tenim moltes coses a dir sobre com podem aprendre. Gràcies per ser al nostre costat. Per educar, cal estimar. Transformar els nostres centres educatius aportant els valors de sempre i el millor de la nostra tradició pedagògica. És un repte alt, que ens farà créixer i el volem assumir. Volem que ens faci somiar i volem que ens faci sentir encara més orgullosos de la nostra tasca. Comencem a preparar-nos per córrer una marató. Nosaltres hi volem ser. I tu?